diagnòstic encara no el tenim. El doctor Joaquim Fernández Solà explica els avenços en la síndrome de fatiga crònica. El coordinador de la Unitat de Fatiga Crònica de l'Hospital Clínic de Barcelona, Joaquim Fernández Solà, ha pronunciat una conferència a l'edifici Crèdit Centre per donar a conèixer els darrers avenços mèdics en la síndrome de fatiga crònica. L'acte organitzat per la Fundació Crèdit Andorrà forma part del programa de malalties de gran impacte social. L'expert ha explicat que la síndrome de la fatiga crònica afecta el 0,5% de la població i sobretot el públic femení i es diagnostica amb criteris clínics, ja que no es disposa de cap marcador analític ni morfològic específic. Es tracta d'una malaltia complexa i qüestionada contínuament i que amb el pas del temps ha anat adquirint una rellevància mèdica i social creixent. Fernández Solà ha explicat que la fatiga va acompanyada normalment de dolor, alteració del son i de tensió, entre d'altres símptomes. D'altra banda, ha donat a conèixer que des de l'octubre passat s'està discutint com la implicació del virus pot induir el desenvolupament de la malaltia. I en concret, ha aparegut algunes publicacions científiques que parlaven d'un retrovirus semblant al SIDA que podia ser el marcador de la malaltia. Això ho hauria pogut solucionar, doncs, molts problemes d'aquesta malaltia, però per desgràcia sembla que no es corrobora. És a dir, en ciència de vegades hi ha indicis que fan anar cap a un costat, però després precisa la corroboració. I aquest era un estudi americà que veien que el 65% de persones de fatiga crònica tenien aquest virus, en canvi només un 4% de la població general, i quan s'han corroborat a altres llocs com Anglaterra, com Holanda, s'ha vist que no és així. El doctor ha exposat que la fatiga crònica es desenvolupa en diferents graus i que normalment pot anar acompanyada d'altres malalties com la fibromiàlgia, la sensibilitat química i la síndrome seca. A diferència del que es podia pensar al segle XIX, la síndrome de la fatiga crònica no és una malaltia neurastènica, sinó que és neurològica i que afecta el cervell, en concret el sistema límbic, en el qual diversos neurotransmissors queden malmesos. Les dones, com s'ha dit, són les més afectades per aquesta malaltia crònica, que es detecta en la franja d'entre 20 i 40 anys. Per cada 14 dones només hi ha un home afectat. En aquest sentit, l'expert en la malaltia ha explicat que és degut en part als estrògens. Aquests estrògens, aquestes hormones femenines, fan que el cervell es sensibilitzi més davant d'aquesta percepció. És com si el cervell amplifiqués més la percepció de fatiga. I això es pot veure fins i tot en models experimentals, rates mascles versus rates femella. És una percepció que és comuna a tota la naturalesa, és a dir, el sexe femení té una percepció de dolor, de fatiga i de capacitat de l'esforç diferent del masculí. I aquesta malaltia no faria més que amplificar aquesta diferència. En aquest sentit, Fernández Solà ha dit que s'ha de fer més recerca en aquest punt. La síndrome de fatiga crònica, de moment, no té cap tractament que la curi. En aquest cas, el coordinador de la Unitat de Fatiga Crònica de l'Hospital Clínic de Barcelona ha manifestat que en casos complexos s'ha de fer una aproximació multidisciplinària combinant tractaments farmacològics amb exercici físic gradual. I és que aquesta malaltia no encaixa dins del sistema de seguretat social. En molts casos, els malalts opten per tractaments alternatius, que no són resultants, almenys científicament parlant. Alguns d'ells tenen petites incidències en algun aspecte. Per exemple, el magnesi pot ajudar una mica en el dolor muscular com a relaxant suau natural que es pot prendre a temps. Doncs bé, és un aspecte a tenir en compte, no per tots els malalts ni per totes les fases, però es pot tenir en compte. O, per exemple, discutim també, per exemple, l'efecte d'alguns aspectes alimentaris, antioxidants, alguns aspectes d'algunes substàncies que tenen una activitat biològica que poden ajudar amb algun dels símptomes, per exemple, amb l'activitat cognitiva, la desconcentració, la memòria, pot haver-hi algun aspecte que ajudi, però globalment són fàrmacs que s'han d'utilitzar amb prudència i sabent que només tenen un efecte parcial i habitualment transitori. Finalment, Joaquim Fernández Solà ha parlat de la importància de la nutrició, que ha de ser saludable i practicar una dieta mediterrània.